Hola, què tal? Anem a fer el ball track stop de l'Adriano. 32 passes, 4 parets, un ristar, un tac. D'acord? Vinga, comencem amb la dreta fent un pas davant. Dreta, fem kick amb l'esquerra, pas enrere i hook davant. Amb la dreta per davant fer un pas lock pass, pas lock pas scuff, vodevil amb l'esquerra, torna a lloc aquest taló i ara el següent el fem amb un quart de volta, vodevil amb la dreta, giro un quart i pujo amb flick per fer un wave a la dreta, wave, dos, tres, per davant, i aquí fem tisores lentes, amb la dreta, tisores, i davant. Aquí podem fer un scuff per fer costats que ens toca laterals. Esquerra, junto dreta, amb stomp up, dreta, junto esquerra, amb stomp up, per acabar el ball amb un coaster stomp. O sigui, amb l'esquerra faig coaster step, stomp up, per poder tornar a començar el ball. Aquest stomp up l'hauríem de, amb el ball l'anirem canviant i segurament serà un scuff per poder començar el ball, sí? Podem fer les dues coses. Anem a fer seccions de 8. Vinga, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aquí podríem tornar a començar, sí? Anem a comptar-lo sencer, veureu que és de 32 passes. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 18, 29, 30, 31, 32. Aquí començaria amb la segona paret. La segona paret és l'única que té el restart. Hem de fer mig ball, d'acord? Anem a provar-ho. 7, 8, 1, 2, 3, hook, pas, lock, pas, scuff, bo, débil, al lloc, i bo, débil, amb quart, flick. Aquí podem tornar a començar a ristar el pas i el kick, sí? Anem a comptar-lo, és mig ball, són 16 passes. Vinga, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, ristar. Anem a seguir fent parets. Ara ja faríem tercera i quarta directament. No tenen restart, no tenen res. 5, 6, 7, 8. Pas, kick, pas, hook, pas, lock, pas, scuff, bo, débil, taló i bo, débil, amb quart amunt. Wave, 2, 3, davant, rock i davant, costat, costat i coaster. Començo. Pas, kick, pas, hook, pas, lock, pas, scuff, bo, débil, taló i bo, débil, amb quart, amunt, wave, dos, tres, davant, tisora, sam, scuff, costat, costat i coaster step. Aquí començaríem quan ja hagin fet dues voltes la novena paret i és la que té el tac. L'hem de començar aquí a les 12, l'hem de fer tot, vol dir que l'acabarem aquí perquè hem dit que era de 4 parets, hem acabat amb els laterals i el coaster step amb l'esquerra, doncs abans de començar el ball hem de fer els laterals, però aquest cop a la dreta. Són 4 passes, farem dreta, junto esquerra, esquerra, junto dreta, amb stomp up, per poder començar el ball de nou, la paret que ens ve ara, sí? Són 4 temps de tac. Vinga, laterals, 7, 8, 1, 2, 3, 4, restart, començaríem ball. Anem a fer la paret abans d'afegir el tac, així l'enllaçarem. Quan acabem el coaster step, directament el tac mirant a les 3, sí? Vinga, 7, 8 i pas, kick, pas, hook, pas, lock, pas, el bo débil esquerra, el bo débil amb quart, flick, wave, 2, 3, rock i davant, laterals, el coaster lent amb stomp i laterals, tac, 1, 2, 3, 4, restart, ball. I així aniríem fent fins al final del ball, sí? Driving so hard on this old high low, but I'm losing again. Let
estoy dito. City lights twinkle at the end of the sun. Tell this lonely old song with my hitchhiker's thumb. Rambling around in the shadow of a doubt, but I'm losing again. Let the story ring out. Oh Lord, bless my soul. I've been running out of steam, trying to lose control. Driving so hard on the soul halo, but I'm losing again. Let the story be told. Heading on through your town. I still dream of the West as we're heading on southbound. But my soul is aching, and these tracks keep shaking. Still the world won't settle down, down, down. Tell this lonely old song with my hitchhiker's thumb. Rambling around in the shadows of a doubt, but I'm losing again. Let the story ring out. Oh Lord, bless my soul. I've been running out of steam, trying to lose control. Driving so hard on the soul hello, but I'm losing again. Let the story be told. Oh, bless my soul.